Hola, nois i noies! Avui treballarem el subjecte i predicat de l'oració. Per treballar el subjecte i predicat, primer hem de saber què és una oració. Fixem-nos en aquest enunciat, en Marc i el Xavi. En aquest enunciat no hi ha cap acció, no hi ha cap verb. Per tant, diem que aquest enunciat no és una oració. En canvi, fixem-nos en aquest altre enunciat. En Marc i el Xavi juguen a futbol. En aquest segon enunciat sí que hi ha una acció, l'acció de jugar. Recordem, els verbs són accions i jugar és una acció, com l'acció de rodar. Per tant, aquest enunciat sí que és una oració. Per poder construir una oració necessitem el verb. Fixem-nos ara en aquest altre exemple. El gos gris. No hi ha cap acció, no hi ha cap verb. Per tant, no és una oració. Analitzem ara la següent oració. En Marc i el Xavi juguen a futbol. Per analitzar, marquem el verb. Juguem. El verb és l'acció i ara el retallaré a partir del verb. En Marc i el Xavi juguen a futbol. Ara puc preguntar el verb. Qui juga a futbol? En Marc i el Xavi. En Marc i el Xavi són el subjecte de l'oració. Podem preguntar també el verb. Què fan? Què fan? Juguen a futbol. Juguen a futbol és el predicat. Per tant, per analitzar, marcarem sempre el verb. Analitzem ara aquesta segona oració. El gos gris menja carn. Per conèixer el subjecte, preguntarem a l'acció menja i preguntarem qui menja? Qui menja? El subjecte. Qui menja? El gos gris. Podem preguntar ara, què menja? Què fa? Tindrem menja carn. Tindrem el predicat. I retallo a partir del verb. Tenim subjecte, el gos gris. Predicat, menja carn. Tenim un altre exemple. Mirem la televisió. Si volgués retallar a partir de l'acció, hauria de retallar a l'altre costat. Tanmateix, no puc preguntar-ho. Qui mira la televisió? El subjecte, en aquest cas, és un subjecte anomenat alidit, perquè el podem imaginar o el podem inventar. Per exemple,
puc inventar. El meu germà i jo mirem la televisió.